començament al ple convocat per el dia d'avui, el ple de desembre. Com sempre, en el primer punt és l'acte borrador de la sessió anterior, la lectura i l'aprovació de la mateixa. Alguna indicació de la... Vale, la donem per aprovada? Perdó. Però ara hem de fer un minut de silenci. Ai, sí, perdó, sí, disculpeu, anem a fer un minut de silenci. Segons va convocar ahir la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per l'assassinat de la xica que tinguem la setmana passada, ¿vale? Com nosaltres no volem fer. Algú tenia un minut de silenci sense parlar. Gràcies, Isabel, per el record. Ara sí, comencem ja l'acte de la alguna indicació? Procedura per aprovada l'acte de la sessió anterior i passaríem ja al punt número 2, comunicacions i disposicions oficials més importants. Perdó, respecte d'aquest punt, ens estranya que no n'hi hagi quan hem tingut coneixement de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, Sala de lo Social, en el tema, la sentencia de 30 de noviembre de 2021, en el tema dels treballadors del pla que tenia l'Ajuntament i que l'Ajuntament estava executant un programa que era de la Generalitat Valenciana aplicant el salari mínim interprofessional i que no ha pagat. És una sentència que, com vostè veu, no del Tribunal, és del Tribunal Suprem, però té peu de recurs i llavors s'ha demanat un aclariment perquè en la mateixa sentència posa que no és una sentència poc clara en la mateixa sentència. Així és que quan tinguem noves informacions... Jo no sé si és que no s'ha llegit o no està informat. Sí, me l'he llegit. Però és prou clara al dir que los demandantes tienen derecho a que se les aplique el salario mínimo interprofesional. En la mateixa sentència posa que... Y que las bases de la convocatoria que participó el Ayuntamiento determinan que la subvención para el coste del alumnado consiste en el salario mínimo. Por lo tanto, tienen que pagarlo. Pues una cosa es la subvención que recibe el Ayuntamiento y otra el coste. Pero si es que... Pero qué poco clara, si desestima el recurso de suplicación interpuesto por el excelentísimo Ayuntamiento de Alcácer. Sí, pero no tenen clar en això. Sí, I es condenen costes, a més. Però té peu de recurs, que sí? Van a recurrir? Sí. Vale. Perquè en la mateixa sentència posa que és una sentència poc clara. A on ho diu? Doncs llegeix-te-la, ja que te l'he llegit. Jo me l'he llegit, si vostè és la que diu que no està clara, diga on. Jo no ho he vist això. En el text, en el cos de la sentència. Ni los fundamentos de derecho, ni el fallo, ni los hechos, digo això. Però bueno, en qualsevol cas, tampoc s'ha alterat del auto de fecha 9 de diciembre de 2021 del juzgado de lo contencioso administrativo número 6. Això és que no ho saben o que no ens ho volen dir? Primera, així se donen coneixement de les sentències acabades. Claro. Ixa no està acabada i la que m'estàs dient tampoc deu d'estar acabada. Ah, veu, això és que no ho sap. Pues entonces lo digo, no se preocupe. Se acuerda no proceder a la compensación de créditos y requiere al Ayuntamiento de Alcácer a través de su representación procesal para que abonen la suma de las costas en el plazo de 5 días, debiendo informar en ese mismo plazo de la identidad y cargo de la persona encargada del cumplimiento de la misma a efectos de requerirle de cumplimiento bajo la imposición de multa coercitiva
previa a la deducción de testimonio en vía penal por la posible y presunta comisión de un delito de desobediencia grave a la autoridad. El que no sap és vostè perquè no Ixa ja està acabada. No tengo coneixement Ixa està acabada ja. Si està acabada, per què no la diu? Per què no la diu així? Perquè nosaltres ja hem donat compliment a això. Ah, sí? Ja han informat també de quina és la persona encarregada que ha dilatat això? Han informat d'això? No és de veres, no falta la veritat. O no s'ha enterat per de l'escrit que ha presentat la representació processal de l'Ajuntament d'Alcàsser o està parlant sense saber? Una de les dos, lo cual és prou grave. Bueno, sigamos. ¿Vale? Ja Pasaríem al punt número 3, que seria la resolució d'alcaldia. Són les resolucions des de la número 1121 de 11 de novembre hasta la... Però si estan assentats els regidors del Partit Socialista més per allà, guardant més distància, el lògic seria que ventilaren una miqueta això, no que tinguin tancat. És que, per què? Ja obrirem d'ací mitja hora, conforme marca el protocolo, obrirem. Conforme marca el protocolo. Per favor, Pere, tanca bé. Gràcies. Hasta la resolució 1254 de 16 de desembre. Molt bé. Alguna pregunta? Sí, respecte de la resolució 1196, que és de 30 de novembre, que reconeix i autoritza l'obligació contreta en favor de la Diputació de 13.570, que és una devolució per no haver contractat una persona o alguna cosa. Una devolució de les tantes subvencions que tenim, no sé exactament ara quina és, però una devolució de la minoració de serveis socials. Una minoració de serveis. Bueno, respecte... Jo no li vaig dir res del gasto en propaganda, tampoc li vaig dir si encara estan fabricant l'informe que li vaig demanar el fetge 11 de novembre, quan vostès van fer unes declaracions que el PIB anava a pujar en la depuradora entre 8 i 10 milions, l'11 de novembre demanaren l'informe en què se basava. Forma part de les resolucions, Alberto. A més, que hauria estar en les resolucions. Sí. Home, doncs perquè el lògic és que contesten vostès a lo que se'ls pregunta. No contestem a lo que consideren que tenen que contestar, però no està dins de les resolucions. Després vostè tindrà el seu torn de paraula i podrà dir el que considera. Però ara en aquest moment estem en les resolucions d'alcaldia. En les resolucions d'alcaldia se gasten 96.679 euros soles en finestres per l'Ajuntament. Jo els diria, o els instaria que mediten el gasto sobre això, perquè 96.000 euros, que és el que val una vivenda, així en Alcàsser, o inclús un poquet més de lo que val una vivenda, arreglar les finestres en aquesta quantitat, que se pensaren una miqueta, perquè és una quantitat molt elevada. Després, tampoc he vist ninguna resolució relativa al contenedor marrón. Seguim sense contenedor marrón. Tampoc he vist que hagin presentat els pressupostos. Si bé quedarem l'altre dia, o citat un dia per un altre. Estem parlant de les resolucions i de les que n'hi ha fetes, si n'hi ha alguna... Jo estic preguntant si n'hi ha alguna que no estan donant compte, igual que les resolucions més importants. Per favor, senyor secretari, és que me pareix algo... Què? De algo que no estem donant compte, Alberto, per favor. Però si és que no estan donant compte de les resolucions judicials. De les que hi ha... Jo crec que és prou important que el TSJ, el Tribunal Superior de Justícia, que condene a l'Ajuntament d'Alcàsser, jo crec que és prou important. Però bueno, tan volta vostès van... En aquests moments estem fent preguntes sobre les resolucions donades de compte. Si tens alguna pregunta, preguntes. I si no, després tindràs el teu torn de paraula. Sí, però si és que parles d'això, la resolució 1123 d'alcaldia, de fecha 12 de noviembre, en la que nosotros, el Grupo Municipal del Partido Popular, solicita la celebració del pleno en el centre cultural perquè és més gran, perquè n'hi ha més distància, perquè té més aforo, perquè podria vindre la gent, de la mateixa manera que ho hem sol·licitat a este i no se'ns ha dit res esta vegada. I jo el que voldria saber és, el primer pleno que se va celebrar, que va fer la votació d'alcaldia, no és vàlid perquè no se reunia o n'hi havia una causa major en aquest moment que impedia que se feren així. És a dir, el que no entenc, i sí que agrairia que m'ho explicaran, és per què el primer pleno se fa en el centre cultural i els demés no se poden fer? Perquè no s'agrada que n'hi hagi públic perquè es diguen alguna cosa? Per això tanquen així i fan el paripé de sentar-se disgregats
perquè no parega que impedeixen l'entrada a les persones, igual que el pleno de novembre, igual que el pleno d'octubre, igual que este pleno. Els datos de l'estat d'alarma, jo he estat consultant del divendres a lo que és el dilluns, estem en el mateix nivell. Sí, estem en el mateix nivell. Tenim la mateixa incidència acumulada de 14 dies. Tenim la mateixa incidència acumulada de 14 dies. Estem parlant de resolucions. És que esta resolució d'alcaldia, a la que fa referència, està dient que no fan el pleno en el centre cultural perquè diuen que no se pot, però en canvi el primer pleno sí que el feien allí. Les mateixes raons, o inclús més, de causa major que concurrien en aquell pleno estan bé així, perquè si vostè prohibís l'entrada a la gent... Home, com que no? Si ha decidit fer el pleno a porta tancada... Me deixa parlar. Claro. Es que pareix que no. Després diu que a vostè el això... Estava preguntant jo, però bueno, bé, parle. Vaig aclarir. Duguem any i mig de pandèmia i no hem variat un àpice la nostra política de protecció de la salut de les persones. En estos moments, no sé quin és la d'este, però parlant ahir mateix en salut pública i en el centre de salut d'esta localitat, mos pregaven que tancaren. Nosaltres no tenim aquesta potestat, però esta sí la tenim. I el tema de que així vinguen les persones fa any i mig que no han vingut. Ara, perquè a vostè li convé, volen que vinguen? No s'equivoca, a mi no me convé ni se convé. Seguirem tenint la mateixa política de protecció de la salut de les persones. I quan puguen vindre aquestes persones, així vindran, com varen vindre el ple passat i com varen vindre l'anterior. No, el ple passat vostè s'inventa un aforo que no existia i l'anterior encara se l'inventa. Com varen vindre el ple passat i com varen vindre l'anterior. La resolució de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública de fecha 1 de desembre que l'únic que estableix és el passaport Covid. No estableix ningú tipus de restricció així. Per tant, és arbitrària la decisió que pren vostè perquè sobre texto... Perquè esta presidència té aquesta potestat. I ja li dic que la nostra línia d'actuació des de fa més d'any i mig és la de protecció de la salut de les persones. La línia d'actuació des de fa més d'any i mig és que vostès no volen escoltar el que té que dir la gent i sobre texto, ara la pandèmia i tal. Escolta'm, si el primer ple no se pot fer en el centre cultural, quin és el problema? Ara que a més vostès diuen que hi ha un estat d'alarma o que hi ha restriccions de drets fonamentals, perquè això al final és una restricció de drets fonamentals. Si vostè no entén el que és un ple institucional de presa de possessió en un ple ordinari, apaga i vámonos. Vostè sap que els dos són plenos. Vostè sap que la llei és aplicable a els dos. No és igual. I li passa la paraula perquè al final estem parlant de legalitat. I al final qui dona fe de la legalitat ha sigut el senyor Sena. De totes maneres, si es fa un ple de Constitució i algun regidor ho impugna, doncs també els fonaments jurídics pot carregar-se si ple també. Entonces m'està dient que vostè ha consentit que fem un pleno que no és legal. No, a mi no em va demanar ningú... És qüestió de l'alcaldia. A mi ningú em va requerir perquè informara sobre si el ple de Constitució es podia fer allí o no es podia fer. Però normal en la Constitució... Però bueno, l'alcaldia sí que sabrà on se poden fer els plenos si no. Lo normal en la Constitució dels ajuntaments és això, perquè inclús es pot crear un ple públic, si hi ha molta gent i no es pot en un ple... Un problema d'ordre públic? Si l'altre dia estava la policia així i eren la meitat... No, dic quan entra molta gent a un puesto que és xocotet. Ja, és que d'un puesto gran que era la Cámara Agrària s'ho van convertir en... Però era un ple ordinari, És que, insistís, quines són les causes de força major que no concurreixen avui i sí que concurrien entonces? Jo crec que n'hi ha més avui que entonces. Per què? Perquè si no, vostè no haurà prohibit la en l'ordre del dia en aquests moments no n'hi ha res més allà de lo que... Nosaltres creiem que és una decisió arbitrària i per tant, en aquest moment no va donar el pleno perquè no poden compartir aquest tipus d'actituds de prohibir a la gent que se manifeste, prohibir a la gent que escolte, no escoltar a ningú i anar a la que cada un diu. Per tant, nosaltres en aquest moment no hemos deixat de remei. Vale. És una decisió de vostès, Sí, sé que estarà més còmoda perquè preguntes com és que 2.500 camions a l'any passaran per aquesta localitat no li interessa que li la passen, però bueno, com tampoc... En estos moments, per sort, ne passen més. Però no carrega En estos moments, per sort, ne passen més. Si suma els que passen ara més 2.500 a l'any, tindrà el resultat de la seva depuradora.
Sí, perquè és vostè l'única que ho apoya. O tots els seus companys l'apoyen també. ¿Abandona el pleno o se queda? Abandona el pleno. Bueno. Espera, buenas tardes. Adeu. Vale, doncs anem a seguir el ple perquè... Vale, podeu ir davant. Podem seguir, veritat? Senyor secretari, de quòrum, que no podem aprovat. El què? No està bé. Com? Les cabines no estan detectats. Però què volem que estigui en Vale, com el senyor secretari dona la seva indicació de que tenim quòrum per a seguir el pleno, seguim. Vale. Pues passaríem al punt número 4, que és l'ampliació del conveni del Circuit Cultural Valencià amb l'Institut Valencià de Cultura. Li passo la paraula a Cristina Lucendo, regidora de Cultura. Sí. Bona vesprada. El que tractem en aquest punt és d'aprovar l'ampliació en el conveni de Culturats, de l'Institut Valencià de Cultura. L'any 2017, l'Ajuntament d'Alcàsser va aprovar el primer conveni en la modalitat A de teatre, dansa i circ. En 2018 farem una ampliació, aprovarem en el ple una ampliació per a activitats musicals que suposava uns 5.000 euros més a l'any. I aquest any, 2021, el que portem a l'aprovació del ple és l'ampliació d'activitats musicals per un total de 17.000 euros. Des de l'àrea de cultura valorem molt positivament que tinguem el conveni amb l'Institut Valencià de Cultura. Ens permet tindre una programació estable de molta més qualitat. El públic està assistint cada vegada més al centre cultural, als diferents actes que se realitzen, i pensem que és bo rebre aquestes ajudes de l'Institut Valencià de Cultura i poder ampliar la programació en concerts i en música. Així que el portem a l'aprovació del punt. Alguna indicació? Alguna instalació? Conformes en ampliar este ámbito cultural perquè pensem que és enriquir el que és la nostra població culturalment. Bé, agafe les paraules de la regidora Cristina de que és bo per al nostre poble tindre aquesta ferramenta perquè crec que l'administració pública ha de facilitar l'accés de la cultura a tota la ciutadania i l'Institut Valencià de Cultura ens permet adherir-nos al seu conveni i poder disfrutar de les activitats que desenvolupa. Per tant, el nostre vot de compromís va ser a favor. Doncs passem a la votació. Qui aprova l'ampliació del conveni del Circuit Cultura València amb l'Institut Valencià de Cultura? Doncs passem al punt 5, que és la ratificació del Pacte d'Alcaldia 2050 dels objectius. Este ple ja va aprovar l'any 2016 la incorporació de la nostra corporació en el Pacte d'Alcaldies. El Pacte d'Alcaldies, sobretot, se centra en la descarbonització de la nostra localitat. A partir d'ahir s'ha anat treballant, s'ha anat fent i en aquests moments se'ns demana que ratifiquem aquest pacte d'alcaldies fins al 2050. L'objectiu anterior era el 2030, l'objectiu d'ara és el 2050, amb uns objectius de descarbonització exactament igual per a que la localitat, la corporació i els membres dels veïns, el nostre veïnat, puguen tindre actuacions per a poder descarbonitzar la nostra localitat, que al fi i a la postre és descarbonitzar el nostre planeta per a poder seguir vivint en ell, perquè si no serà impossible. Així és que demanem la ratificació dels objectius del Pacte d'Alcaldies Europa fins al 2050. Per la nostra part estem conformes perquè sempre estarem a favor de millorar el món
en el que vivim, lluitant per disminuir les emissions de gasos d'efectes hivernacle i buscant una millora del mig ambient positiva. Pensem que una xicoteta acció ara se convertirà en un gran pas i fort aliat per al futur, sobretot com a herència en els nostres fills. Per això anem a votar a favor. Seguint les paraules de la senyora de Ciudadanos, crec que tenim el deure de desenvolupar accions contra el canvi climàtic. Aquesta és una de les accions, descarbonitzar, i el nostre vot va ser a favor. Com bé explica la nostra alcaldessa, Eva Zamora, este pacte que avui portem a debat i aprovació d'este pleno és la renovació d'aquell que el 2016 es va firmar i es vam adherir en este mateix plenari per unanimitat. Jo com a alcalde, igual que els meus companys, ens sentim molt orgullosos de poder compartir amb més de 10.000 ciutats i pobles de tot el món que estan adherits a aquest pacte dels alcaldes, dels quals 393 són valencians. Signar aquest pacte és algo més que estampar una signatura en un paper. És comprometre's a fer d'aquest món un món millor, més sostenible, no carregar-se el que tenim i aquesta nova ratificació el que ve és a implementar i fer un pas més endavant cara a la descarbonització del planeta i tindre per a tots energia assequible, segura i sostenible. Per tant, els acords estan per a complir-los, per dur-los endavant i els que tenim la responsabilitat hem de fer-los complir. Molt bé, doncs passem a la votació de la ratificació del Pacte d'Alcaldies 2050 amb els seus objectius. Qui vota a favor? Moltes gràcies. Passaríem al punt 6è, que és el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Alcàsser i l'Ajuntament de Beniparrell sobre la constitució de l'Àrea Bàsica de Serveis Socials 9.8. Passo la paraula a Papi Abella, que és la regidora de Serveis Socials, perquè expliqui el... Bé, vaig explicar breument, molt resumidament, el contingut i la filosofia d'aquest conveni. En primer lloc, el decret 34/2021 de la Generalitat Valenciana regula el mapa de serveis socials de la Comunitat Valenciana. Estableix una zonificació dels recursos del sistema públic valencià de serveis socials com un sistema similar al de les zones del Servei Valencià de Salut. En segon lloc, vull aclarir que aquest nou sistema per zones defineix una zona bàsica de serveis socials en la demarcació territorial que desenvolupa l'atenció primària dels serveis socials de major proximitat per als nostres veïns i veïnes. En tercer lloc, la seva finalitat és optimitzar els recursos en la mesura en què són recursos limitats, alineant la seva disponibilitat cap a objectius comuns per obtindre una millor rentabilitat social. El mapa de serveis socials de la Comunitat Valenciana és una zona bàsica que queda determinada per un únic municipi amb molta població o, com en el cas que ens ocupa a nosaltres, és unificar una població gran com la nostra en un poble més menut, com és el cas de Beniparrell. Aquesta unificació en una única unitat bàsica és, com ha dit la nostra alcaldessa, la 982 d'Alcàsser. Al ser Alcàsser el poble de major població és el que tindrem la responsabilitat de gestionar la zona i les funcions de coordinació de tot l'equip de professionals d'aquesta zona bàsica integrada per Alcàsser i Beniparrell. Vull aclarir que aquest nou sistema per zones en cap manera implica que els usuaris de serveis socials d'una població tinguin que moure a l'altra població. Els departaments de serveis socials dels dos pobles atenen d'igual manera als usuaris de cada població des de les seves oficines o des del mateix departament.
En canvi, per unificar aquestes dues poblacions en el mapa de serveis socials de la Comunitat Valenciana, hem tingut un increment de recursos humans i de recursos econòmics que ampliaran, sens dubte, el catàleg de serveis que oferim als nostres veïns i veïnes. Aquest increment se reflexa en un psicòleg, a part del personal que ja tenim, un psicòleg amb una jornada a temps complet, un psicòleg més, un administratiu o administrativa en jornada a temps complet i un tècnic jurídic a mitja jornada. Això és el que ens suposa firmar aquest conveni i es presenta la seva aprovació, té una durada des de entrar en vigor el 1 de gener fins a 3 anys més. Per tant, creiem que és un avantatge, sens dubte, signar aquest conveni i donar compliment a la llei de la Comunitat Valenciana de Serveis Socials. Pues bé, com ha dit la regidora de l'àrea, molt ben explicat, este conveni va facilitar a l'àrea de serveis socials a tindre una milloria i a la població també a tindre una milloria. Per tant, nosaltres anem a donar aquest recolzament perquè tal qual com està avui en dia tot l'àrea social és una forma de poder complementar i que la gent estigui escoltada per tots els puestos. Sí, el nostre vot també va ser a favor. Esperem que el conveni es desenvolupi el més aviat possible i que els veïns i veïnes d'Alcàsser es puguen beneficiar d'aquest servei. Jo crec que va ser positiu. Doncs amb les intervencions realitzades passaríem a la votació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Alcàsser i l'Ajuntament de Beniparrell sobre la constitució de l'àrea bàsica de serveis socials 9.8. Qui vota a favor? Molt bé, moltíssimes gràcies. I passaríem al punt 7 ja del plenari ordinari convocat per avui, que seria la proposta de nomenament del Parc Clara Campoamor. En el carrer Clara Campoamor d'esta localitat existeix un parc que no té nom, no està nomenat. Entonces, una de les coses és la proposta que realitzem, perdó, és que m'estaven fent senyes, per això m'ha despistat. La proposta que realitzem és la de nomenar el mateix parc on està el carrer Clara Campoamor, doncs també com el carrer Parc Clara Campoamor. Crec que és una dona que mereix el reconeixement, crec que és una dona, tots coneguem a Clara Campoamor, i si no faré un xicotet resumen. Va ser una advocada, escriptora, política i defensora dels drets de la dona. Va ser diputada a les Corts Constituents de la Segona República Espanyola entre el 31 i el 33. Va defensar i aconseguir el sufragi femení a Espanya per primera vegada en la seva història. Crec que això mereix l'honor de que Alcàsser tinga un parc nomenat com esta dona tan precursora. Nosaltres donem el nostre recolzament i pensem que és favorable i a més si se partit ben has dit s'ha quedat sense nom i crec que és el millor que li correspon. Sí, el nostre vot també va ser a favor, crec que és el nom d'una dona feminista que ha lluitat sempre per els drets de les dones i és un bonic nom per a un parc. Crec que és un bonic nom per a un parc en la nostra localitat. Cada vegada està canviat, està acabat de fer nou. Doncs passem a la votació, ja que no n'hi ha més vots intervindre. No, res, simplement és li fa justícia i honor i jo crec que allà on estiga Clara Campoamor estarà contenta de veure que els xiquets estan jugant en un parc que porta el seu nom. Crec que sí. Doncs passem a la votació d'aprovar la proposta de nomenament del parc com a Parc Clara Campoamor. Qui vota a favor?
Passaria al punt 8è, que és despatx extraordinari, no n'hi ha, segons indica el senyor secretari, i passaríem al punt 9è, que és pregs i preguntes. T'has quedat a soles, Isabel, vols fer algun preg o alguna pregunta? Bueno, yo voldria, por lo menos, felicitar els Nadals, tant a la senyora alcaldessa com l'equip que s'ha quedat ara del equip municipal que s'ha quedat, i a la resta que no està, però també felicitar-los, felicitar a tot el poble, que s'ho passen bé, que vagin en cura en qüestió d'esta pandèmia que ens està passant factura. Esperem que puguem estar tots junts de la família i puguem disfrutar d'aquests dies que tant ens agradaria estar més propers uns d'altres, però per almenys disfrutar-los encara que siga en la distància. I això era el meu desig enguany, que vaig a tot millor i que l'any que ve siga diferent, però a millor. Sí, yo sí que tenía varios pregs. Uno es pregue que no se dilate més en el temps l'acatament de la sentència sobre l'augment de la quantitat especificada del salari mínim interprofessional a les persones que varen estar així formats i treballant en aquest Ajuntament. Ja hi ha una sentència i crec que els ha donat la raó a ells i haurien d'assumir el que ha dit el jutjat i que l'Ajuntament acati la sentència i aquestes persones reben la quantitat que els correspon. Un altre prec és la política s'està convertint en un escenari amb molta crispació. Crec que les persones que estem així com a càrrec públic tenim l'obligació de donar exemple, de saber escoltar, de saber dialogar i per suposat que no anem a arribar a acords perquè cada un té una postura i això és la democràcia. No tenim per què arribar a acords, però hem de respectar-se i hem d'expressar les nostres postures, les nostres opinions i les nostres línies de política, que per això n'hi ha diferents partits polítics, però sempre amb el respecte, amb la ment oberta i donant exemple. Perquè la crispació l'únic que du és a un mal ambient. Més en aquests dies, en la situació que estem vivint, que hem patit i que estem continuant patint, sabem que la vida i el respecte i les persones és el més important. I l'últim prec és més desitjar-vos bones festes a tothom, als veïns i als veïnes del meu municipi, als xiquets i xiquetes que disfruten a muntó, que s'han d'esforçar molt en l'últim any, en el passat any i en aquest, i per suposat a les persones presents desitjo que passeu bones festes i a les que se n'han anat també, perquè totes tenim dret a disfrutar d'aquestes vacances, d'aquestes festes i a disfrutar de la família i sobretot salut. Molt bé. Jo m'agradaria primer indicar que l'exercici de la democràcia permet actuacions com les que avui hem tingut així. Popular o no vull fer crítica de l'actitud del grup popular. Ells sabran com fer la política local. El que sí vull dir als veïns d'Alcàsser és que l'exercici de la democràcia i les funcions representatives no es poden fer des de l'absència. Estar al front dels problemes, al servei del ciutadà que ens han elegit per governar o per fer oposició, exigeixen estar a les dures i a les madures. I sempre a l'altura de les circumstàncies. Ens agrada més o ens agrada menys. Per això m'agradaria que aquestes escenes no es tornen a repetir en el ple de l'Ajuntament d'Alcàsser. I sobretot pel bé de la democràcia que defensem. Considere que la legislació no es pot amoldar a la conveniència d'alguns,
pa d'això val i pa d'això no val. No, la legislació està ahí, com bé he dit, a les dures i a les madures. I els que estem fent exercici de responsabilitat de govern hem d'acatar-les. Ens agrada més o ens agrada menys. A partir d'ahí, també m'agradaria indicar, se va presentar un escrit, com bé saben, no ha pogut haver públic, tenim una incidència molt elevada, des de les xarxes socials ja s'ha fet informació del mateix, sabem que no és el mateix, el 95% de la població vacunable en esta localitat està vacunada, però també sabem que quan més gent tinga la probabilitat d'infectar-se, més probabilitat que tinguem algun desenllaç que no volem mai. Com bé he dit, Salut Pública del SIDA i Centre de Salut d'Alcàsser estan ja que no poden més. Així és que ens demanaven, ens pregaven per favor que prenguérem mesures. I aquestes són les mesures que aquest Ajuntament pot prendre. I sempre les ha pres des de fa quasi 2 anys, he dit any i mig, però crec que fa quasi 2 anys que duguem en aquesta maleïda pandèmia. I sempre la línia d'actuació d'esta presidència ha sigut la de salvaguardar la salut de les persones. Així és que seguirem per aquesta mateixa línia. Quan pot haver públic així, n'hi ha, i quan no pot haver públic, ho intentem fer públic a través de les tecnologies, com vostès estan mirant ara el ple en directe. I seguirem tenint-lo sempre ja en directe, sempre farem en streaming. Així és que vull que la gent reflexione sobre el que estem fent, sobre tota l'actuació que avui hem tingut teatralitzada. Això és teatralitzar la política i crec que no li va bé a ningú, la teatralització aquesta de la política, no. Però bueno, com ja he dit, no seré jo la que critique la situació. Qui ho ha fet o qui ha tingut en consideració fer el que ha fet, ells sabran. A partir d'això, també vull dir, s'ha presentat des de les plataformes que estan sobre el tema de l'EDA que tenim, s'ha presentat un escrit. En principi no indicava que era per a fer una pregunta al ple, no ho indicava, però jo vull nomenar-ho, perquè han fet avui la presentació de l'escrit per via de registre d'entrada. Hi ha moltes preguntes dins d'aquest escrit que aquest Ajuntament no sap contestar. Per això ha elevat aquest escrit i aquestes preguntes a l'administració competent, per a que ells ens les contesten i després nosaltres puguem dirigir aquestes preguntes a qui ha presentat l'escrit. Aquest Ajuntament, com bé saben, no té ninguna competència en la instal·lació a què se refereixen. No té ninguna competència. Així és que, però sí que hem considerat elevar en seguida a l'administració competent per a que ens contesti el més possible. També hem fet la demanda de formar una comissió d'informació amb els components de les administracions competents, amb els representants dels distints sectors afectats o interessats i amb les diferents plataformes que s'han creat per al tema de la instal·lació que suposadament va en el nostre terme municipal. Crec que ahí és on s'han de treballar. Poden vindre, quan tinguem la resposta de l'administració competent, crearem aquesta comissió d'informació i tindrem informació instantània, però la informació que demanen aquesta corporació, aquesta administració local no la té. Per això s'ha demanat això. Així és que des de nosaltres mai serà el tema d'ocultar informació. Sempre està ahí, però la que no tenim és impossible que donem. I dit això, no m'haver agradat dir aquestes coses en un ple quasi vora Nadal, però bueno, és el que tenim i és on tenim que actuar. Es demana, per favor, tota la prudència en les seves celebracions, per favor. I es desitja,
com no podia ser d'altra forma, que tinguin unes bones i tranquil·les festes i molta, molta, molta prudència en la celebració de les mateixes. I com ja no tenim més, acabem el ple. Estrany per a esta corporació i per a esta administració, però al final l'exercici de la política té aquestes coses. Així és que bones festes a tots els meus companys de la corporació, als que esteu, als que no esteu, al senyor secretari, a la càmera i a tots vostès, veïns i veïnes d'Alcàsser. Seguirem treballant, seguirem lluitant i així estarem sempre que ens necessiten o ens demanden qualsevol cosa. Moltes gràcies i bones festes.